El nom, jo em dic Josep Maria Berenguer i porto més de 33 anys fent d'editor de còmics. Abans havia fet arquitectura lleugera, per això hi vaig fer una casa i és una cúpula geodèsica. I per això l'editorial, perquè tots els dibuixants i tothom deia pues vamos a la cúpula, anem a la cúpula, perquè fèiem les reunions allí i finalment li vaig posar Edicions la cúpula, encara que estem al barri de Santa Caterina, és el barri on vaig néixer. Va començar perquè un amic meu tenia una casa a la Floresta i se l'havia fet amb els fruits de fer fotonovel·les. I jo li vaig explicar un projecte que tenia, que era fer una revista d'arts visuals. Als anys 70, en el món del còmic, el que estava de moda era l'aventura, la ciència-ficció, espada i brujeria i aquest tipus de rotllo patatero que a mi no m'interessava gens. Nosaltres érem el que se'n diu ara friquis. A mi el que m'interessava, i per això vaig reunir tota una sèrie de dibuixants, era parlar de la realitat, de la contemporaneïtat, de lo que estava passant en aquells moments al carrer, de com es comportava la gent. Lo que vam aconseguir va ser connectar molt bé amb gent jove, explicar històries que els altres no s'atrevien a explicar. A mi m'interessen els antiherois, diguem, m'interessa més la gent que viu la vida quotidiana i que és capaç d'explicar-la. Quan vam acumular prou capital, diguem, per poder invertir en fer llibres. I això va ser el 83, 84, 85. I des de llavors estem fent això. Al principi, bàsicament, era Barcelona, on estava tot el món i la indústria del còmic. És veritat que s'ha diversificat més. És veritat que ara, per exemple, a Galícia també es fa còmic, i una mica Andalusia. Vull dir, en aquest sentit, Barcelona ha sigut, i jo crec que encara continua sent, el centre de producció del còmic a Espanya. No? Tres quartes parts, a més, del que rebo com a projectes, venen o amb CD-ROM o venen amb PDF per l'ordinador. I el qual també a mi, clar, és un canvi que em preocupa, en el sentit de que ja no hi ha la bellesa dels originals, no? Del paper i de la tinta i dels colors, de les aquarel·les i del guaix o el que sigui, pintat a mà i tal. Ara és tot puto Photoshop. És una font d'idees i que no es fan amb altres mitjans. Lucky to be alive. 6'6".